Enguany, Castelló ha realitzat tractaments més intensos, major difusió, més col·laboració ciutadana, tot sumat amb una meteorologia favorable, han contribuït a reduir un 80% les caixes veïnals pel mosquits tigres. Des de l'Ajuntament de Castelló invertim 60.000 euros per aplicar tractaments amb biocides durant tot l'any i posar en marxa el primer pla biològic de lluita contra els mosquits. També hem elaborat l'ordenança municipal que regula les actuacions que des de l'àmbit privat s'han de seguir per a contribuir a minoritzar la presència d'aquest mosquit, perquè tota ajuda suma. Entre tots ho hem d'aconseguir.